L'oceà i les criatures marines són el leitmotiv del concurs de guarniments de la Festa Major de la Vila de Gràcia. Molts dels carrers del barri ens conviden a submergir-nos a les profunditats del mar, com és el cas del carrer de Mozart. Els visitants han passejat per l'interior d'aquesta balena i n'han apreciat la decoració. També hi ha lloc per als films ambientats en l'espai exterior. Al carrer de Llibertat s'han arriscat amb Star Wars i Wall-E, pel·lícules d'allò més populars actualment. Tot i així, una de les temàtiques més esperades és aquesta, l'aposta per la sèrie d'èxit Joc de Trons dels veïns de Fraternitat de Dalt. Què ens va costar molt? Doncs la cúpula, la cúpula del niu d'Àguiles, s'ha treballat molt en ells, però llavors va costar una mica de pujar-la. Els companys de Fraternitat de Baix i de la plaça del Poble Romaní s'incorporen aquest any al concurs. Els uns han apostat pel mar i els altres per la rumba catalana. El carrer que s'ha agafat amb moltes ganes la competició és el de Perill, que en la passada edició va quedar en últim lloc. L'any passat vam quedar últims, però aquest any tenim molta il·lusió i volem arribar una mica més alt en els llocs del guarnit. Els veïns de Verdi han acaparat forces mirades. Els guanyadors del 2015 s'han encoratjat amb un escenari peculiar. Han creat el paradís dels surfers i l'han relacionat amb la indústria cinematogràfica de Hollywood. Diuen, però, que el concurs aquest any està difícil. Aquest any està realment molt renyit perquè la competència s'han afegit a carrers. N'hi ha carrers que han pujat moltíssim les ganes de fer coses més espectaculars, més especials. En total són 20 els carrers que participen del concurs de guarniments d'enguany, 2 més que l'any passat. Serà aquest dimecres quan el jurat farà públic el seu veredicte. Us ho ha explicat des del carrer de Verdi, Marta Font.